Sabem que estem patint un accident químic perquè o bé si en el nostre municipi hi ha sirenes, sonaran les sirenes per avisar-nos que hi ha un accident, i si no hi ha sirenes, les autoritats, a través dels mitjans de comunicació, ens informaran. La millor manera de protegir-nos és confinar-nos, és a dir, tancar-nos a casa, tancar portes i finestres i també tancar els sistemes de climatització i ventilació. Si és possible, és millor protegir-nos en habitacions més interiors. Si estem al carrer, protegir-nos o refugiar-nos a l'edifici més proper. I no sortir a l'exterior, al carrer, fins que sentim el senyal de fi d'alerta o bé fins que ens ho comuniquin les autoritats a través dels mitjans de comunicació. L'evacuació no és la mesura de protecció més segura, perquè a l'atmosfera hi ha substàncies tòxiques que ens poden afectar. El cotxe tampoc és un lloc segur per estar-s'hi. I a més hi ha el perill de, si evacuem, el perill de col·lapsar carreteres i dificultar la feina als mitjans d'extinció i operatius. No tots els accidents químics cal confinar-se. Hi ha accidents químics que no afecten a l'exterior de la indústria, per tant no hi ha afectació a la població, però si en cas de dubte o molèsties és millor sempre confinar-se i estar atents a les informacions que ens puguin donar les autoritats i fer seguiment de l'accident. Si ens hem de confinar perquè hi ha hagut un accident químic, el primer que hem de fer és tancar-nos a l'edifici més proper que trobem i quedar-nos-hi fins que se'ns indiqui que ha acabat el risc a l'exterior. També hem de tancar portes i finestres ben tancades i baixar les persianes. Hem de tancar els sistemes de climatització i quedar-nos en els espais més interiors de l'habitatge o a l'espai on siguem. I no podem sortir a l'exterior fins que se'ns indiqui que el risc ha finalitzat. Si ja hem tancat les portes i finestres i a més hem tancat els sistemes de ventilació, el que podem fer és tancar-nos als espais més interiors de l'habitatge o l'espai on siguem, sobretot i preferiblement que no tingui finestres, i quedar-nos allà fins que se'ns indiqui que podem sortir. És important que estiguem a la part oposada d'on hi ha hagut l'accident, sobretot en cas d'explosions. A més, una altra cosa que podem fer és amb una cinta adhesiva fer una creu en els vidres de les finestres en el cas que els fragments es trenquin i surtin projectats que no ens afectin. Una sirena de risc químic és un sistema d'avís acústic a la població, perquè en el cas que hi hagi un accident químic que pot afectar la població, poder avisar-la. Si s'escolta el so de confinament d'una sirena de risc químic, el que s'ha de fer és confinar-vos a l'edifici més pròxim i esperar fins a nou avís. El so de confinament d'una sirena de risc químic consisteix en 3 senyals d'1 minut de duració. Entre senyal i altre hi ha un silenci de 5 segons i aquest so és peculiar perquè ondula, puja i després baixa. El so de finalització del confinament d'una sirena de risc químic consisteix en un so constant de 30 segons en el qual es diferencia del so de confinament perquè és molt més agut. No hi ha sirenes de risc químic a tot Catalunya, només hi ha aquelles zones en què els plans de protecció civil preveuen que davant d'un risc químic pot afectar la població i llavors haurien de confinar-se. Que s'activi un pla d'emergència química, com el Pla SecCat a Catalunya o el Pla SecCat a Tarragona, vol dir que s'ha produït un accident químic que podria afectar la població que hi ha a l'exterior d'aquella indústria, sobretot la més propera. Un cop s'ha activat el pla, el que està previst és tota la resposta operativa sobre el terreny per aturar la fuita i totes les accions d'emergència, però també les actuacions de les autoritats per decidir les mesures més oportunes per protegir la població en tot moment. Quan s'activa el pla d'emergència química, intervenen tots aquells organismes que tenen una funció per protegir la població en cas d'accident químic. Per tant, intervenen serveis d'emergència, bombers de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, el sistema d'emergències mèdiques, el 112, la Protecció Civil de la Generalitat, però també altres organismes més específics, com pot ser
qualitat ambiental per controlar la situació de l'aire o seguretat industrial. I també, importantíssim, tenen un paper actiu els municipis des de la seva responsabilitat local. Quan es produeix un accident químic ens avisaran o ens podem assabentar a través de les xarxes socials dels mitjans oficials, Generalitat o Ajuntament, i també a través dels mitjans de comunicació. Si a més vivim en una zona on hi ha sirenes de risc químic i fos necessari el confinament, sentirem aquestes sirenes a la zona on ens trobem i cal el confinament. Si s'ha produït un accident químic i no tenim informació encara o no estem segurs de la informació, la millor forma d'actuar és confinar-nos i comprovar aquesta informació a través dels canals oficials o dels mitjans de comunicació per saber si cal o no realment el confinament.